Gol del Barça. Marca Antoine Griezmann. Una desmarcada excel·lent de Jordi Alba. Una passada superlativa de Leo Messi. I una rematada més que correcta d'Antoine Griezmann. Al primer minut del partit, el Barça ja marca. Guanya per 1-0. L'equip de Ronald Koeman. Ha marcat Antoine Griezmann. Doncs sí, Jaume, ha sigut una jugada fantàstica. Veiem a Messi com cau a rebre, anem a dir pràcticament de pivot, com Ansu és qui fa aquesta primera desmarcada interior, permet que Jordi Alba acabi entrant, i el més llest de tots, que és en aquest cas Antoine Griezmann, que veu l'acció abans que ningú i acaba atacant aquesta zona primer pal, zona davanter-centre, amb avantatge en el seu defensor, i bé, acaba fent un molt bon gol al minut 2 de partit, que és la millor de les notícies per aquest camper i per Antoine Griezmann, que també necessita...